I per a valorar la visita de divendres a l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta de la consellera de Salut, Alba Vergés, saludem ara en directe i en connexió telemàtica a Cinta Sarroca, delegada sindical de CATAC CTS a l'hospital. Cinta Sarroca, bon dia. Hola, bon dia. Vam poder parlar divendres amb la consellera en la seva visita a l'hospital? Va dir que ens rebria, ens va rebre. Va ser poc espai de temps, van ser 20 minuts, però bueno, en aquests 20 minuts li van fer arribar pues, les nostres queixes i les nostres inquietuds. Van tindre poc temps, però almenys ens va rebre i vam poder parlar amb ella perquè ni ho tenia previst ni va pensar en els sindicats. Des del sindicat la vau rebre amb protestes, amb cartells on es podia llegir «Ens esteu matant». Per què este missatge és el que li vau fer arribar a la consellera en esta trobada de minuts que vau poder tindre amb ella? Bueno, vam voler buscar un missatge així una mica impactant, però de fet és la realitat. Perquè, bueno, com tu ja has dit, fa massa anys que ens estan prometent un hospital nou. Les retallades que aquí al territori van ser moltes, i jo diria que potser més que a altres llocs, i tot això afecta la salut. Tot això és que, bueno, realment ens lleven la salut, que això equival a que ens estan matant, poquet a poquet, però ens estan matant. Com heu viscut els professionals de la salut esta segona onada de la pandèmia de la Covid-19, que podem dir que el nostre territori ha estat més dura que la primera onada? Sí, clar, ho hem notat molt, perquè la primera onada, bueno, és que va ser completament diferent a esta segona, que hem tingut brots tant a la ciutadania com a dins de l'hospital. I ho han viscut pues, malament, ho han viscut molt malament. Molt desesperats, els treballadors, molt cansats, perquè bueno, potser van anul·lar tots els permisos, totes les vacances. La gent va tindre que doblar els serveis. Han tingut que obrir serveis nous durant aquesta pandèmia. Bueno, han tingut que redistribuir tot l'hospital en llits d'UMI. La gent ha tingut que ha de prendre pues, a força perduda a portar aquests malalts que són d'alta complexitat i molt difícils. La situació que s'han hagut d'habilitar molts més llits d'UCI a l'hospital, podem dir que ha portat el servei al límit, l'hospital al límit, pel que fa a l'atenció de la unitat de cures intensives? Sí, clar, al límit, a l'hospital, als treballadors i a tothom. Com ha passat a altres llocs, també. A la primera pandèmia ens vam salvar, però a aquesta segona no. I ho arrastrarem temps. Inclús arrastrem la gent que no ha gaudit ni de vacances ni de permisos i tot el que no se li ha pogut donar, fins al mes de març. Això denota que portem cansament de l'any passat, que s'ajuntarà al d'este. I esperem que no vingui una tercera pandèmia al gener per totes les festes de Nadal i això, perquè la veritat és que ens agafarà derrotats ja. Perquè una de les denúncies que heu fet des del sindicat és que s'han prorrogat les vacances i els permisos dels professionals fins al març del 2021. Sí, sí. Sí. Hem tingut una contractació precària, estàvem fent contractes de mes a mes. Què ha fet això? Pues que molts de treballadors no hagin volgut vindre a treballar, se n'hagin anat a altres hospitals. Ara ja ens han dit que els augmentaran a un any, però clar, ja hem sofert pèrdua de treballadors. I després, pues que clar, també, per exemple, una cosa que no crec que faiguin bé és que estan demanant tant a celadors com a auxiliars de clínica, dedicació exclusiva. Cosa que això mai pot fer una empresa. Això és una responsabilitat del treballador. I dedicació exclusiva ens queda la conciliació de vida laboral i vida familiar. I tampoc la paguen, aquesta dedicació exclusiva. O sigui que estem fent coses mal fetes, que no se poden fer i que ho hem de denunciar. La dedicació exclusiva és una responsabilitat del treballador. I és el treballador qui té que respondre per aquesta responsabilitat. No és l'empresa qui ho tingui que exigir.
Ens comentava que el personal sanitari està cansat de cara al Nadal i davant la possibilitat que hi pugui haver una tercera onada de la pandèmia. Quin és el missatge que els agradaria fer arribar, sobretot a la ciutadania? Pues sobretot que facin cas a tota la normativa que s'està fent ara, que no estem jugant en un bitxo impotent, estem jugant en un virus que ens està costant la salut, la vida, i que hauran més Nadals. Hauran més Nadals. Este Nadal s'ha de parar molt de compte. S'ha de parar molt de compte perquè no ens podem permetre un nou rebrot ara al gener. No ens podem permetre. I això depèn d'ells. Algo no fan bé. Algo no fan bé. I això s'ha d'acabar. Què seran? 15 dies? Pues, per l'amor de Déu, aquests 15 dies que paren compte que no ens podem permetre una tercera pandèmia tan forta com la segona aquí al territori. No me la podem permetre. La consellera Alba Vergés va vindre divendres per a presentar l'ampliació, les obres d'ampliació de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta. Va dir la consellera que aquesta ampliació resoldria els problemes assistencials dels pròxims 30 anys al territori. Des del sindicat, estan d'acord? No, nosaltres advoquem per un hospital nou i li vam dir que a veure el que fem avui, si li ha gana per a demà. Si ella sols mira 30 anys vista, doncs no, el territori no són 30 anys vista, és tota la vida. Llavors li vam proposar que faci els nous edificis, però que els faci a un altre territori, que compren un terreno i que els facin allí. I ja vindrà l'hospital nou. Però ara és ficar pedaç sobre pedaç, perquè la problemàtica és que estem dalt d'un turó. Estem dalt d'un turó i l'espai és el que és. I si d'aquí 30 anys, després de fer tota la inversió que farem ara, tornem a estar igual, ja me diràs tu, va dir que no, que s'aniria remodelant este i que al final ens trobaríem en un hospital nou sense pensar-ho, sí. Un hospital nou dalt d'un turó. No hi ha més ampliacions per cap altre lloc. Si a la llarga anirem a fer un hospital nou i l'hem de fer a un lloc on pugui drenar tant cara a Barcelona tant com totes les comarques que dona assistència. I el lloc on està ara no és l'adequat. Ara estan fent obres a l'hospital, estan ampliant urgències, estan fent obres. A costelles de què? A costelles de reduir, per exemple, el magatzem. Tots els hospitals busquen un magatzem gran per a tindre allí material i tindre perspectiva per a un mes, si pot ser. Nosaltres ho hem tingut que baixar a una setmana. Som l'únic hospital que estem reduint els almacens. Què comportarà això? Això comportarà que tinguéssim que almacenar coses a un lloc fora. Més despesa, més viatges, menys qualitat. És que no fem les coses bé aquí al territori. Aquí al territori no hi ha lloc dalt d'un turó. I si hi ha lloc i ara fem coses, que diu que als 30 anys ja tornarem a estar igual. Bueno, pues bona herència els estem deixant als nostres nets, als nostres fills. Bona herència, bon hospital els estem deixant. Molt bona herència. Per tant, la seva proposta és que aquesta ampliació, aquests nous serveis, es fessin ja en un nou terreny. Exacte. Que es fessin igual, però que es fessin en un nou terreny. A veure, jo aquí no veig molta cosa electoral, molta. Perquè si tantes ganes tenen de solucionar el problema, és tan difícil ficar unes escales mecàniques o dos ascensors? Si tantes ganes tens de solucionar el problema, per què no fas aquesta petita obra que ja busques fer? No veig voluntat. No veig voluntat d'arreglar el problema del territori. Un pedaç damunt d'un altre, un pedaç damunt de l'altre. Que facin les obres, que facin l'ampliació, però que ho facin ja a un lloc on toca. A un lloc per a tota la vida, no per a 30 anys. Aquesta és la nostra proposta. I, bueno. Doncs ho hem de deixar aquí. Moltes gràcies a Cinta Sarroca, delegada sindical de CATAC CTS a l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa, per haver estat avui, este matí, al nostre programa en directe. Gràcies, fins una altra. Gràcies a vosaltres.